La tramuntana ha fet acte de presència el tercer dia de les Fires 2016, deslluint una de les jornades més multitudinàries. Les 10 fires que coincideixen als carrers i places del centre han hagut de conviure en ratxes de vent de fins a 80 km a l'hora. Alguns estants s'han reubicat buscant punts més protegits i hi ha hagut paradistes amb material més fràgil com ara vidre o ceràmica que han decidit no muntar. Tot i això, milers de persones han passejat per la ciutat descobrint les fires de dibuix, pintura, fotografia, col·leccionisme, brocanters, artesania i alimentació, entre d'altres. Una de les novetats ha estat la Fira de la Intolerància Alimentària a la placeta baixa de la Rambla. També l'Ecofira ha consolidat el seu espai, arribant a la tercera edició a la plaça del Gra. Un dels estants que ha tingut molt bona acollida ha estat el de la Deo Empordà, amb l'elaboració de còctels amb vins dolços realitzats pel bartender Gerard Ruiz de Cocktail Time. I afegim 30 mil·lilitres de tramuntanà rosat, un vi de Garriguella. L'alcaldessa i diferents regidors han volgut tastar-los mentre feien la passejada per aquesta fira. El vent també ha afectat les competicions esportives a l'aire lliure. La Copa de Fires de tennis no s'ha pogut celebrar i els participants de la cursa del Castell de Sant Ferran han lluitat contra la tramuntana. Enric Roura ha estat el guanyador amb un temps de 35 minuts i 30 segons. Hi ha hagut uns 200 participants repartits en les categories de 10 o 3 quilòmetres i mig. El Club Tir amb Arc ha obert al públic la possibilitat de provar aquest esport. I al pavelló s'ha celebrat un torneig de vòlei 4x4 amb una alta participació. Els escacs s'han refugiat sota els porxos de l'Ajuntament. Al matí el campionat de partides llampec i a la tarda ja a la plaça una partida d'escacs vivents que serveix per reproduir un joc entre grans mestres molt didàctic. Entre les activitats d'aquest diumenge també hi destaquen les actuacions de diferents grups de l'Associació Mediterrània Dansa a la plaça Josep Pla. I les sardanes s'han pogut fer a la plaça de l'Ajuntament amb la cobla Costa Brava. El Teatre La Jove Orquestra de Figueres ha presentat El somni d'en Quixot, una trobada entre Shakespeare i Cervantes. Finalment, a l'embalat no hi cabia ni una agulla per escoltar el concert i seguidament ballar amb l'orquestra Costa Brava.